Milers de persones passen diàriament per Via Laietana, però molt pocs coneixen el que s'amaga sota. Ens hem de remuntar exactament un segle enrere, quan es va fer la reforma urbanística d'aquest espai que va preveure la construcció de dos túnels. Tot i que encara no hi havia cap projecte de metro aprovat, el 1914 van començar els treballs pensant en el futur. Més d'una dècada després, i ja amb el primer metro en funcionament, es va començar a construir una parada que mai va entrar en servei. Se la va conèixer amb el nom de Banc i es troba sota l'actual edifici de Catalunya Caixa. Es van fer poc més de 30 metres. Els errors de càlcul dels enginyers eren freqüents en aquella època i fins i tot les andanes no es van construir correctament. De manera que si imaginem els túnels a l'alçada original, veurem que no existeix una andana. De manera que els viatgers s'haurien de pujar al tren com si es pujés un tramvia, que és precisament el que pensava el metro, que era a l'Ajuntament, que era un metro. Era un tramvia que anava per sota terra. Ara es poden apreciar perquè es nota el desnivell de l'aprofundiment que va haver de fer el gran metro per poder passar els trens amb la catenària. Encara es conserven unes escales avui fantasmagòriques que no porten enlloc perquè tampoc es van fer mai els accessos exteriors. Avançant uns 300 metres en sentit mar i aprofitant el mateix túnel, es va construir una altra parada, la de Correus. Es va inaugurar el 1934 i formava part del tram de la línia 3 conegut com el ramal Aragó-Correus del Gran Metro de Barcelona. Tenia una longitud de 60 metres amb una andana de menys de 2 d'amplada. Encara avui es conserven cartells publicitaris dels darrers anys. Jo crec que una de les coses que té aquesta estació, que la fa més màgica, és aquella espècie de presència humana. El fet que hi hagi cartells per a les eleccions, hi hagi anuncis, ens fa recordar molt més a una estació actual com les que tindríem ara, una estació que ha tingut vida, i és potser el que li dona un toc que la gent li té com un punt més màgic. L'estació tenia un únic vestíbul justament davant de l'edifici de Correus. Va quedar en desús el 1972 amb motiu de la prolongació de l'actual línia 4 de metro. No és l'únic cas. A la ciutat hi ha tres estacions més clausurades, Gaudí, Fernando i Bordeta. Les xarxes de metro s'acostumen a projectar amb unes intencions, unes necessitats en una època determinada. Amb el pas del temps aquestes necessitats canvien i inclús si en un moment de la construcció van quedar tres estacions molt juntes unes de les altres, es va optar per anul·lar la del mig. Podreu veure les dues estacions quan passeu amb la línia 4, molt a prop de la parada de Jaume I. I és que la ciutat també amaga al subsol i entre la foscor interessants vestigis del passat.